A la nostra escola acompanyem els infants i joves en tots els seus àmbits de creixement, tant l'acadèmic com el personal. Avui us parlarem d'una activitat molt important per casa nostra, l'itinerari en educació en la fe o els grups de fe. La IEF és una proposta fora de l'horari lectiu per a aquells infants, joves i adults que volen tenir un moment de reflexionar, de parar peus a terra i parlar sobre Déu, apropar-se al cristianisme des d'una vessant salesiana. En l'itinerari d'educació en la fe proposem el cristianisme com un camí ple de sentit, tant en l'acompanyament de moments vitals importants com preparant per a alguns sagraments com la primera comunió o la confirmació. I després, els grups, on ens trobem per parlar, per créixer junts i compartir dia a dia. A més, preparem convivències i campaments. Us esperem! Si vols formar part dels grups de fe, només has de parlar amb la Lídia o amb mi. Només t'has d'inscriure a la nostra pàgina web o a través de l'enllaç que trobaràs a la descripció d'aquest vídeo. T'hi esperem!